perquè aquesta transformació, aquest canvi que hi ha d'haver a nivell de comunitats, hi ha d'haver un canvi perquè el planeta, perquè el sistema en el que vivim té prou evidències de que hi ha situacions que han arribat a límits poc sostenibles. Aquest canvi només és possible si va acompanyat d'un canvi en l'escala de valors també. I aquest canvi de valors no serà possible si a nivell educatiu no hi ha un procés que acompanyi i que ajudi a prendre consciència i que permeti justament que aquests valors s'incorporin en la pràctica, en les vivències, en les accions, en les actuacions dels ciutadans que composen les comunitats dels diferents pobles, de les diferents ciutats. Per tant, això ha d'anar vinculat necessàriament a un procés educatiu, i aquest procés educatiu jo crec que s'ha de donar en totes les etapes educatives. Majoritàriament s'està parlant de renaturalització dels espais de les escoles i fins i tot jo diria que les experiències majoritàries són a les aules, són als patis, però jo reivindico que això s'ha de generalitzar a dintre les aules, en el sistema educatiu, en l'organització escolar, en els temps escolars, en els instituts, a les universitats, i també penso que només serà possible si també en la resta de la comunitat. Al llarg de la història s'ha fet prou evident que no està clar si és l'escola que canvia la societat o és la societat que canvia l'escola. Jo crec que es canvien mútuament. Per tant, no podem només posar el focus en els espais de les escoles de l'educació primària, tot i que és un bon inici per començar a fer evident i a construir ciutats adaptades als infants, que és una manera de construir ciutats adaptades a tothom. Clar, abans feia menció d'una situació que el sistema, que el planeta, que el món en el que vivim ens està alertant de que alguns estils de vida i alguns ritmes de vida són insostenibles. Si això és veritat, i jo crec que hi ha prou evidències des de tots els àmbits, si això és veritat, estem parlant d'una situació, en alguns casos, d'emergència de veritat. I l'administració pública jo crec que n'ha de ser responsable en alguna mesura. Estem parlant del benestar, de la qualitat de vida, de l'educació, del dret a una vida mínimament digna en un planeta que permeti a les noves generacions poder-los seguir habitant. Per tant, l'administració se n'ha de sentir responsable en tots els nivells. L'administració a nivell municipal, l'administració en el nostre sistema polític que tenim, les diputacions, l'administració, en aquest cas, del govern català, i l'administració espanyola, per no parlar també d'organismes internacionals. Jo crec que l'anàlisi s'hauria de fer en tots els nivells. Hi ha recomanacions, pautes, directrius que ens poden venir i experiències, per descomptat, que ens poden venir i orientar des de nivell internacional, però també jo crec que pertoca a les administracions locals prendre el lideratge i en aquest cas el més proper que tenen probablement són la gestió dels espais escolars i la gestió de tots els espais públics del municipi, que no és poc. I és en aquest nivell on jo crec que s'hauria de fer evident aquest canvi d'estil de vida, no només en l'urbanisme, sinó en els temps i en els usos d'aquests espais. Home, doncs la ciutadania, entesa així generalment, jo crec que pot fer moltíssim. Jo, en el fons, crec que pot fer més que l'administració pública. El que passa és que l'administració pública té els diners i té la responsabilitat. Però l'administració pública, al final, sempre acaba arribant a la conclusió que farà el que la ciutadania li exigeixi també. Perquè som qui els votem i tenim l'administració, tenim el govern gestionant les administracions que li han posat d'alguna manera, no? Per tant, la ciutadania, el primer que ha de fer és prendre en consciència. I amb la seva força com a ciutat, com a territori, exigir a les administracions i autoexigir-se com a ciutadans que es poden organitzar i mobilitzar, primer, en el sentit de denunciar, de pressionar, d'exigir a les administracions que facin allò que beneficiï el màxim nombre de ciutadans, i en aquest cas hi ha moltíssims de les idees que abans deia de canvi d'usos, d'espais, de temps, de ritmes, d'organització,
que l'administració pot posar recursos, pot posar professionals, pot contribuir a crear els espais perquè això passi, i per altra banda no només exigir, denunciar, reclamar, sinó ser proactius, és a dir, actuar, crear, recrear, assessorar, assajar i, evidentment, en alguns moments també segurament equivocar-se i aprendre els errors, no? Però jo crec que la ciutadania organitzada ha de ser la que hauria segurament de liderar i ser punta de llança d'aquest procés i provocar que aquesta acció en cascada, és a dir, tant per banda de l'administració com per la banda de les organitzacions de moviments de veïns, de sindicats, d'organitzacions de tota mena en l'àmbit del lleure, en l'àmbit de l'educació, de la cultura, prenguin consciència i siguin capaços de provocar aquest canvi. D'alguna manera, a través de l'experiència viscuda, és quan jo crec més que aquests canvis seran possibles. No s'aprèn aquest canvi d'escala de valors des de la teoria, s'aprèn des de la pràctica, des de la vivència, de comprovar que hi ha formes de viure que et poden fer tant o més feliç i que a la vegada garanteixen que això pugui continuar amb moltíssimes generacions més.